Nadal, jo estava a casa, a les vacances de Nadal, estava a casa i així vaig tenir una intuïció. Per què no anem a escoltar una mica la ràdio italiana? Ja feia segles que no escoltava res d'italià. Hi ha un canal, el tercer canal de la ràdio, de la RAI italiana. És un canal cultural, amb bons programes, i he dit, anem a buscar, a sintonitzar. Ara amb internet la qualitat és molt bona i anem a escoltar una mica la ràdio italiana. Poso la ràdio italiana i estava llegint pàgines de la Follia. Dediquen mitja horeta cada dia, al matí i a la tarda, a llegir clàssics de la literatura. Jo era un llibre que n'havia sentit, però mai l'havia llegit, i aquelles pàgines que van llegir, no sembla tan malament, anem a llegir-lo tot, i ja que avui en dia amb internet es troba tot, la versió italiana completa la vaig trobar en 30 segons i la versió catalana, el meu català encara està lluny de la perfecció i jo vull que un dia potser s'apropi més a un estat de perfecció i aleshores per què no anar-lo a llegir en català. Busco la dicció en català, a internet res. En català l'última edició que s'havia editat és del 85. La vaig comprar en eBay, una morterada. I després vaig dir, a veure, qui l'ha traduïda? Un professor de l'Autònoma. És un professor a la UB, encara que soc de física, però tinc la cara dura, li vaig escriure, professor, com és que una obra tan... Vaig a la llibreria, hi ha 4 edicions en castellà i res en català. Això un pipador. I vull també perquè no s'edita en català. La gent ja no li interessa res més en català. El lector mitjà català no li pot interessar una obra mestra, l'obra més llegida del 1500, d'aquell segle. No és interessant? El vaig perseguir fins que va dir, molt bé, intentem reeditar-lo. I va sortir una reedició recent que potser podeu trobar. Aquella la podeu trobar. El dilluns que ve la portaré, doncs. Sí? Molt bé. Aleshores, vaig llegir tot el llibre, tant en italià com en català. I la gent només llegia això en el 1500, no tenia res de millor. Em va agradar algunes pàgines, però diria més de la meitat, diria, potser era l'estil de l'època i ara estem acostumats a una altra mena de literatura, però que això sigui una gran obra immortal, una obra mestra que sobrepassa els segles i que se va reeditant al llarg de la història, a tot arreu, potser perquè no hi ha res de millor. Enteneu? Hi havia alguna cosa que no quadrava. A la vegada trobo alguna referència dient que, segons alguns crítics, l'obra té significats amagats. Sí, d'acord, tu fent aquella afirmació, explica'm com són aquests significats amagats. Què és que porta a dir que hi ha significats amagats a l'obra? Res, absolutament res. No trobo absolutament res. Passant a ressenyar tota la crítica literària, només he trobat aquesta menció, una fraseta. Hi ha significats amagats. Aleshores, com científic, això és punxa. He dit, si no m'expliqueu vosaltres, ho trobaré, intentaré, com mínim, intentaré trobar-ho jo. I llegeixo l'obra a tot arreu. I trobo un punt on penso que aquí sí està dient una cosa i el significat és una altra. El significat és en clau.
I a partir d'allí vaig intentar reconstruir tot. Vaig fer una hipòtesi de partida. Imaginem que hi hagi un significat ocult i que el significat ocult d'aquest trosset és aquest. Perquè per mi era un punt massa clar, un punt on el llibre s'ha desvelat, només en aquell puntet. I a partir d'allí, clar, era tota una feina de molt bé. Si tens raó, aleshores has de descodificar tot el llibre, des de la primera pàgina fins a l'última. Perquè si no, era una hipòtesi, diem, no correcta. L'he fet aquella feina, he trigat, sé quantes vegades, el llibre que he arribat a llegir, no sé, 15 vegades, 30 vegades, he començat a odiar el llibre perquè era una tortura, llegir-lo, a la vegada el que m'ha ajudat és veure què feien els escriptors en l'època, com escrivien els llibres, coses que no trobava referenciades a aquest llibre o a la manera d'Erasme de Rotterdam, el trobava explicades pels seus seguidors, pels escriptors que l'agafen com model. He dit, molt bé, no és que això funciona per als seguidors i també no funciona per Erasme, apliquem la mateixa clau d'interpretació també aquí, a veure si funciona o no, per esbrinar quin podia ser. I això em va ajudar molt, molts dels autors que agafen, sobretot l'elogi, com a referent de com escriure un llibre que sembla que digui una cosa i a la vegada n'està dient una altra, des del punt merament tècnic de l'escriptura, això l'he pogut veure en moltes obres que han arribat després. I aleshores he dit, molt bé, tornem enrere, rellegim un altre cop i apliquem la mateixa recepta a veure si funciona. Moltes vegades funcionava. O moltes vegades, diem, era una comprovació de moltes meves hipòtesis que no sabia si eren certes o no. Molt bé, aleshores, al final m'he decidit a explicar, a fer algunes conferències sobre això, fer una propaganda de tota la meva feina, també editar un petit llibre, que potser espero tenir temps de revisar-lo i potser augmentar-lo una mica, perquè amb el temps moltes coses també surten a la llum, que venen a comprovar més moltes de les meves hipòtesis d'interpretació. Per què? Perquè tota la feina s'ha completat. He arribat de les 100 pàgines que té a llibres a tenir potser un capitolet on dic, aquí de veritat què està dient? A què es refereix? I potser un altre on també potser tinc dubtes, no estic al 100% segur, però tot el relat que hi ha darrere, sí, ho tenc clar, i estic segur que la meva interpretació és fonamentalment correcta perquè encaixa amb els fets històrics de l'època. Moltes vegades, els fets històrics, com la gent dels instituts no oficial d'història de Catalunya arriben a descriure. Per exemple, els coloms eren catalans, imagina't, jo arribo aquí en el 2001, del 2003, alguns col·legues a la universitat, a la facultat, diuen, Paolo, tu saps, Colom, res d'italià, sí, clar. Per mi és un cop molt fort. Alguns personatges històrics que tota la vida hem estudiat, i tots els nens a Itàlia.
hi ha una dita, un refrany italià. Itàlia és un país de descobridors, poetes, literats, i després un darrere de l'altre cauen com fitxes del domino i d'acord, jo miro això des d'una mica des de llum, des de fora, con espírit crític, soc científic. Les coses han d'encaixar, no? Tècnicament, les coses han d'encaixar. I jo miro diferents teories. Quina és la més versemblant guanya. I la de Colom català em sembla prou sòlida per fer fora la teoria italiana. Ara, queda sempre el dubte. En quin moment, com s'ha muntat la història dels genovesos? Perquè ja a l'època d'Erasme surt. Ja surt, d'alguna manera. Aleshores, jo tinc la curiositat d'això. D'acord, eren catalans, han sortit d'aquí, eren de l'alta noblesa, emparentats amb els reis de les nissaga catalana. D'acord. I la teoria genovesa, en quin moment surt, com es fa general, i com al final sembla que ha suplantat la veritable identitat. Tot això és matèria d'estudi i tot això m'intriga. Respecte a Erasme, coneixem Erasme, algú que l'ha llegit, sobretot la seva obra Elogi de la follia, sí? Has notat res? Una paraula traduïda que el traductor del castellà no sabia què era. I li semblava que era un nom d'un ocell. Es mira al diccionari i un nom d'un ocell català. I a part d'això era una filosofia molt completa, una reflexió sobre la vida molt acurada, però no entès res, clar. L'he de tornar a llegir, ja ho veig. Jo sí que l'he llegit, però tu me vas indicar on havia de trobar. Un punt interessant. Després passarem, no entès res. us donaré una petita ressenya d'alguns punts que m'han sobtat i que... Bé, imaginem aleshores quina és la història. En 4 paraules faig resum de la història oculta que ell posa en clau dins del llibre. Qui regnava aleshores a Espanya? Estem parlant any de publicació 1509. Ell parla de final del 1400 fins al 1509, una mica abans. Faran el catòlic. I la seva cara morirà, Isabel. Van tenir fills. Una d'elles, la Joana, no és filla de la Isabel. El primer fill, Joan, mor en tendre edat. Un petit nen, ja des del naixement ja estava mig. No sé. Després va tenir aborts i després de cop i volta una filla darrere de l'altra. Vinga. Impressionant. Clar. Sobretot, si potser no era ella que posava a la llum codestes princeses. I clar, i les cròniques, ella es tapava perquè tenia vergonya, mentre es posava de part, es tapava tota, que no la veiessin en aquell estat. Quina casualitat. I una pàgina del llibre on la follia es presenta, diu, jo no sono figlia d'aquella scarpa deessa, no, jo d'una ninfa que el rei Júpiter, que bonica, vaig tenir, però no dins del matrimoni. T'està dient que ella, una princesa, en veritat no és filla de la reina. I aleshores podeu interpretar sempre quina relació té Joana amb Isabel. Amb una madrastra. I els conflictes que té amb la Isabel són per ella. I la gran afició que té la Joana sempre de cara al pare, perquè el pare sí que era el seu pare.
d'acord? Coses com aquestes. I en punt, després què passa? Bé, Ferran envia l'exèrcit, el seu gran capità, a Itàlia, a ajudar la rama del casat d'Aragó que estava a Nàpols, perquè arribaven els francesos. Els francesos han envaït al sud d'Itàlia, Nàpols. Nàpols era la segona o tercera metròpoli d'Europa d'aleshores, 400.000 habitants, a Barcelona, si no, 40.000, o 20.000, de fet, voltant de 20.000. Tot un regne riquíssim i a més una peça clau per al control del Mediterrani. D'acord? I allà hi estava la Casa Reial d'Aragó. I el Ferran el Magnànim, que s'havia casat allà fills amb amants italianes, o suposadament italianes, després s'havia de veure, de tota manera, una Casa Reial paral·lela d'Aragó, escuts, les 3 barres. Quina casualitat, li envien tropes per ajudar. Fan fora els francesos, gran batalla resolutiva a Cerinola, i aleshores hi ha un pas d'allí on el vell ara no té preocupació i fa una gran Cerinola, una cosa així. Fa referència justament a aquella vittoria, celebra aquella vittoria i supplanta la Casa Reial. Els Aragó de Nàpols, alguns l'agafa, el príncep, ara no em surt el nom, jo pels noms, les dates, els altres, no, fatal, després em sortirà a la ment, agafa allí el que hauria de ser el rei de Nàpols, d'aquell casat, allà, a València, tancat, i es posa ell com a rei també de Nàpols. Els francesos fora i els que aconsegueixen escapar-se van a trobar refugi a Ferrara, on també hi havia la filla d'Alessandre VI, la Lucrezia Borgia. Troben refugi allà. Quina casualitat, Erasme, quan arriba a Itàlia, passa per Turí, Bologna, fa un'estada, abans de marxar passa per Ferrara. Fa un'estada també a Venècia, allà, de què viu allà? Si mireu la biografia d'Erasme, és un conte de fades, des de la primera pàgina fins a l'última. Un noi que entra en religió i no exerceix. Té una dispensa papal, demana una dispensa papal per no haver cada dia de dir missa. Sarà un religiós che però no exerceix com religiós. No li cal fer el servei cada dia, fa el que li dona la gana. Va en tot arreu, tothom li obre les portes, l'acoll, li fan grans recepcions, tothom el vol a casa, però que menja ària. Té accés a totes les biblioteques i els biògrafs diuen ell té una memòria com un elefant. Mira, llegeix 4 pàgines d'un llibre llatí que troba una callegada i se'n recordarà tota la vida. Perquè el cita, després de 20 anys, posa cita. És a dir, les seves obres literàries exploten de citacions de tota la literatura greco-romana anterior. I ell fa publicar a tot arreu, però ho sabem com es publicaven llibres aleshores. Tu arribaves a... Hi havia obres on un editor podia posar calés i anar a un impressor, si no ell era el mateix impressor, havia de posar sobre la taula un bon grapat de diners per subvencionar l'obra. I si algú que m'agrada diu, impressor, imprimeix això, l'impressor diu, i qui m'ho paga? Jo no tinc calés, i veieu la història dels editors, tanquen 10 anys, i després tanquen com mosques, un darrere l'altre, perquè era una activitat
on es podien perdre un munt de calés. I els calés, per una impressió, havien d'arribar abans. S'havia de comprar el paper, costava, i n'hi havia poquíssim. I tot això jo el vaig veure quan, estudiant una mica la història de les impressions de les obres de Galileo. Com físic estic interessat en Galileo, i t'ho diuen, Galileo una vegada va tenir molta sort perquè li arriba una risma de paper d'òptima qualitat a un preu, i se n'agafa tota. Centenars de fulls per poder imprimir els seus llibres, i ell sempre havia anat. I això del 1500, aquí que estem al principi de la impremta, encara més. Aleshores, com podia ser un desconegut sense ser un noble de l'altíssima, permetre el seu estil de vida. De passada, a Roma, arriba a la casa d'un gran noble, no el troba, entra in casa, dona voltes per tot el palau per trobar-lo, al final el troba i li diu, mira que he deixat el meu servidor amb els cavalls aquí fora i que és estrany que no t'he trobat. Erasme? Amb servidors i cavalls? Però si 100 pàgines abans em diu que no podia viatjar enlloc perquè no tenia diners. I es pot permetre cavalls i servidors? Veieu? Tot comença a encaixar dient, bueno, bé, ell sí que es podia permetre aquell estil de vida, m'he trobat una obra d'Horaci, que bonic, ara en farem imprimir 1000 còpies. Impressor tu de Lyon, imprimeix-me 1000 còpies. I una altra edició, i després tenia amics, ja impressors que, clar, després els impressors imprimien això, feien els calés, i li donaven un petit percentatge. I moltes vegades trobaven excuses i el percentatge li donava a la meitat. És a dir, ell no podia viure d'això. A Venècia li diuen, expliquen, el biògraf passa 2 anys a casa d'un impressor on li fa imprimir les seves primeres obres i l'impressor se el queda a casa e li fa corregir la resta, no? Lo té allí com un correttore, vinga, guanya't el pa de cada dia, fes-me de... Això no s'aguanta per res. Coses, tu dius, bé, per què n'estàs comptant? Hi ha moltes coses en la biografia que no encaixen. I encaixen si diuen, bé, algú s'ha inventat, i moltes vegades és Erasme mateix, s'ha inventat la seva biografia, perquè si de veritat era el fill del colom que arribava de la muller, la segona muller portuguesa, es pot entendre que tenia tots els motius per amagar la seva veritable identitat, ja que la seva família portuguesa estava completament exterminada. Penso, clar, aquesta és, al dia d'avui, la meva explicació, perquè Erasme té tots els motius per sempre amagar la seva identitat. Primer, els portuguesos, si se n'adonaven, probablement l'haurien fet fora. Per què? Perquè tenia drets dinàstics sobre la casa reial portuguesa. I la seva família, la rama portuguesa, havia completament desaparegut. Sempre alguns en estranyes circumstàncies. D'acord? Aleshores, què més? Potser després no vull explicar-ho tot, és impossible. M'agradaria poder condensar en mitjoreta, com màxim, que queda tota la història com sortiria rellegint la follia que compta. Bé, explica, comença amb la follia, Joana la Boja. Follia és Joana la Boja. Aleshores t'explica la seva vida, des de petita que fa, després la casen a Felip Abel, que de vell no tenia absolutament res,
I de fet, aquí hi ha un joc de paraula que funciona en català, entre el vell i vell. I t'explica que aquest personatge, que és el savi, de fet, ja és envellit abans d'hora. Sempre amb el seu llibre, sempre de mal humor, sempre... Clar, la seva dona no li fa cas. També he estudiat una mica com eren els casaments entre nobles d'aquella època. No són els matrimonis d'avui dia, o potser a nivell d'alta realesa, potser funcionen encara així, no ho sé, no vull saber-ho. Tu tens la teva vida, jo tinc la meva vida, i potser hi ha petits congressos de reproducció per tenir descendència, ja està. Jo tinc la meva cort, tu tens la teva cort, tu tens els teus servidors, els teus músics, jo tinc els meus, tinc meitat del palau és per mi, meitat és per tu, o tu tens un palau annex, i fem vides pràcticament separades. I l'únic que importa és generar una descendència pel casat, i ja està. D'acord? Està clar, a ella petita l'han casat a força, però ella potser ja tenia els ulls posats sobre una altra persona, el nebot del colom, el que aquí surt com Priapus, l'amant focós. I quan surt Flandes, quan surt una referència als holandesos, i tu llegeix, en aquella pàgina arriba un juglar, la princesa que està allà a Flandes està amb el seu marit, no amb l'amant. I de cop a volta arriba un juglar i la vida s'alegra. El juglar és l'amant. Després què passa? Felip el Vell descobreix que hi ha un país ric. Potser més ric que anem. Potser tenim la manera de fer-nos nosaltres rei dels països catalans i el que diu que es volen fer reis dels catalans. I potser algú, els seus consellers, que a la vegada és l'amant, el Joan Colom, l'instila. La idea era, per què no baixem allà, amb un unió de soldats alemanys, i ja que l'exèrcit està a Itàlia, guanyem el Ferran. I aleshores hi ha una escena on els exèrcits estan ja un front a l'altre, ja pronta, la batalla està a punt de començar, i a l'últim moment el Ferran el catòlic desisteix. No hi haurà guerra. I quina condició poses? I allí hi ha el punt on hi ha hagut la primera revelació. En aquell punt, Joana explica què fan la resta, les altres cases reials. Una mica de verí. Fan fora. Quan tu has perdut el poder, o volem nosaltres agafar-te el poder, una mica de verí aquí, una mica... Fem fora. Aleshores hi ha la imatge, no? Alguns el transformem en un ocell, un altre el transformem en un arbre, un altre el transformem en una altra cosa. I què és tot això si no morir? És a dir, et pelem. Fem fora. Mentre ella diu, és magnànima, va el seu pare, l'únic que té de veritat, i diu, no, tu agafa els vaixells i te'n vas a Itàlia. Ets rei de Nàpols? Molt bé, vés allà. Com havia fet Ferran el Magnànim. I ell va en exili. I aleshores es presenta, Felip el Vell es presenta a les corts, vol ser coronat rei de les Espanyes. En aquell punt, moltes coses no estan detallades. A mi m'agradaria quines corts? València, Barcelona, per ser rei de quin regne? Els regnes catalans, valencians, aragonesos... En això Erasme no ho explica bé. Moltes coses les deixes una mica... no ho detalla. Aleshores, moltes coses no queden ben.
però hi ha aquell intent, i al final no se'n surt. Arriben al compromís que ell serà rei consort. La reina serà Joana. I els catalans estan ben contents, els coloms estan contents. El seu pla de fer fora Ferran el catòlic d'aquesta manera ja ha sortit. De moment ja ha sortit. Bé, i aleshores hi ha totes unes pàgines dedicades als sants, la devoció dels sants. En aquell moment tothom es fa devot de Sant Cristòfor, de Sant Erasme, de tots els coloms. Hi ha com un arbre genealògic en forma de sant. Sant Antoni, Antoni Joan, hi ha un altre Antoni, Antoni Andrea, hi ha una Maria, clar, la Mare de Déu. Es posa en forma de sants als coloms d'aquella època. Després, òbviament, parla de la defunció de Cristòfor Colom. Hi ha un gran noble que ja està a les acaballes i ja prepara el seu funeral monumental. I aleshores contracta músics, contracta tota una cosa ja. I llavors, bé, qui s'ha mort del 1506, on passa això? Al Colom. Quan Ferran marxa, en aquella... Ara, a mi no m'ha donat la gana mirar, però és l'època on també mor el que després surt, ell té tota la imagineria de la literatura clàssica, i què agafem? Enea agafa els troians per fundar un ore, fins a Roma. Agafa la metàfora d'Ulisse, el nou Ulisse que... Totes les metàfores d'algú que en l'època, l'Ulisse de l'època, l'Enea de l'època, el Colom. I agafa totes aquelles. Hi ha més metàfora, més imatges per explicar, per exemple, les capitulacions. El Ferran ha firmat una cosa que al moment no s'ha assabentat ben bé que firmava, les capitulacions. Quan se n'ha adonat, s'ha sentit una mica enganyat i ha hagut de contrarrestar això. I com ho fa? Amb una pragmàtica sanció. I en el llibre surt, això que s'ha rovinat tot és la gramàtica. La gramàtica, abans tothom parlava només un idioma. Molt bé, abans hi havia reis catalans, no necessitàvem algú, i ara ha arribat el rei castellà, i amb la gramàtica l'ha espatllat tot, però la gramàtica és una pragmàtica, com un decret llei, el rei ordena això i passem per sobre de les corts. I és una pragmàtica que es passa al forro les capitulacions, que era un contracte comercial, que obligava a moltes coses per a casa reial. Però clar, la cultura del pacte no és d'arrel castellana, és d'arrel catalana. Després hi ha la part que ha tingut èxit i que tothom té al cap i tothom cita d'aquest llibre és la part central, on el passa a ressenyar un munt de professions i diu, mira que boig, aquell literat, aquell poeta, imagina't, i mira aquells que són astrònoms i miren al cel i intenten verificar quin temps farà demà només mirant les estrelles, i mira, i fa una crítica àcida contra totes les diferents classes socials o activitats. I si tu mires, quasi totes són les activitats d'Erasme. S'està prenent en broma ell mateix. L'escriptor és ell. Comença a escriure alguna poesia, després s'adona que ell no està fet per això, ho abandona. Es posa a escriure altres llibres i s'adona que els seus llibres, per sobreviure, han de passar la censura. Aleshores el posa d'una manera tan... Està contant una xorrada i el censor se'n riu, però quina bobada m'estàs dient? Clar, perquè l'ha posat d'una manera que sembla una xorrada, però el significat ja està amagat, el censor no se n'adona. I ell diu, posant les coses així, jo passo la censura i arribo al gran públic. Hi ha moltes coses d'aquesta que després, ell, per exemple, en un punt,
cita personatges de la mitologia greca i moltes vegades diu, aquest personatge mitològic, qui és? Bé, al final hi ha un Momus, aquell és Erasme un altre cop, Momus és dins de la mitologia grega un deus que fa com una mica de mestre, sempre amb la seva saviesa i tot això, però s'enfada amb tot l'Olimpo perquè veus que el rei fa el que li dona la gana i no segueixen per res el seu ensenyament. I al final diu, ara Momus marxa i deixa, diem, la cort, perquè l'Olimp, amb tots els déus, és la cort. I cada déu ha identificat un personatge de la cort. Com Joana, la boia, la deessa de Follia. Inventat, ben bé. Follia, nel sentit, no è Joana la boia, è Joana nel sentit la ximpleta. Són tots una mica aquests res allí ximplets. No pensen bé el que fan, no són conscients de com s'ha de regnar de veritat i quina conseqüència tenen els seus actes. Molt bé, faria una o dues citacions i després ja està. Per exemple, a la que t'agrada tant, Ferran Colom, ell diu, el meu nom és Ferran. On ho diu? Ho diu d'aquesta manera, a veure si arribem. En conec un senyor que es diu com jo, que en casar-se regalà una pedreria falsa a la núvia i la va convèncer, facetiós com era, que es tractava de pedres autèntiques i naturals i que tenien un preu elevadíssim i inestimable. Doncs bé, què se li donava a la noia si es peixia els ulls i l'esperit amb aquests vidres i guardava les bagatelles com si fossin un tresor singular ben amagades a casa seva? El marit, mentrestant, evitava una despesa i gaudia de les il·lusions de la muller, que li era agraïda com si hagués rebut dons molt preuats. Què passa en aquell moment? La Isabel s'ha mort. Ferran li han robat el regne. I el vell, que no se'n està dins, vol tornar a regnar. Una manera de tornar és tenir un hereu mascle. Aleshores, Joana perdia els drets dinàstics sobre la corona. I és el que va fer. Es va casar amb Germana de Foix, exactament, una noieta de la casa de França, no? No valia res, sinó per generar un hereu, era prou jove, prou probablement, guapa probablement de res, però bé, i ho intenta de totes les maneres. Va tenir un fill i va morir immediatament, potser amb l'ajuda d'algú, del costat. I aquí està dient, n'hi ha un que es diu com jo, el Ferran, que es ha casat ara i li ha donat les famoses joies d'Isabel, que passen efectivament a la germana de Foix, però clar, si ja estaven pinyorades, no li dona les de veritat. Fa fer una còpia falsa i li dona la falsa. Això, just aquest trosset, en la posterior traducció, en la primera traducció al castellà, tot això no es tradueix, el traductor se'n passa. Quina casualitat. Però clar, si n'hi ha un que es diu com jo, i aquest un, per tot el relat que ja està, tu entens que està parlant del vell que s'ha casat ara amb una jove, mira, que ne té necessitat de un fill, i és el Ferran, el nom del io és el Ferran. Aquest va ser interessant. A veure, tinc bastant. En aquesta mena de llibre, al principi, i això va ser després una tradició, posem sempre una advertència per lector
al lettore assaventat buschi significats amagats. Allora ja al principi, quan comencem a dir, com dir, sense dir res, ja posem a l'orella del lettore assaventat que buschi, que ha de fer feina, perquè hi ha material, diem, sospitós de ser censurat, ben amagats. De fet, no és una injustícia de concedir a totes les condicions socials i les plaers que els pertoquen i, en canvi, privar-los a la gent d'estudi, sobretot si llur placenteria inclouen veritats i els divertiments són tractats de tal manera que un lector d'olfacte fi pot treure més fruit que no pas dels arguments severs i esclatants d'alguns escriptors. D'una manera, el lector d'olfacte fi troverà que aquí la matèria è molt lleugera, però hi ha més material che un llibre seriós. El buschi, perché, clar, la matèria sembra lleugera, l'ha de buscar, ha de rascar, ha de llegir amb dobles ulleres. Això es troba en moltíssima literatura de l'època, tothom, un avís als navegants al principi. Just llegiu les primeres pàgines, si trobeu alguna cosa d'aquesta mena, significa que el llibre té més significats del que sembla a una lectura plana. Aquí. Si algú em demanava com procedeixo per transformar-los, no li amagaria pas, almeno a la font de Leyte, paisana meva, car brolla les illes afortunades, per tal que, en haver begut a globs les aigües de l'oblit, se'l dilueixen les preocupacions de l'esperit i es vagin a rejuvenir. Ara bé, direu, el que fan és delirar o desvariejar. Ho admeto, però tornar a la infantesa è precisament això, delirar e desvariejar. La Joana ha fet fora el seu pare i li diu, vés-te'n a la font de Leyte, era un volcà, Nàpols, just al costat del Vesuvi, vés-te'n allà, i el seu pare comença a sortir del cap perquè no ho accepta, i a la primera sortirà. I quan surt, veieu que, i això ho vaig preguntar a una experta italiana d'Erasme, l'experta més gran, però, en la teva opinió, quan Erasme posa in un text al llatí una parauleta grega è perché aquella parauleta sigui encara més inaccessible i té un significat encara més clar o encara més censurable? I ella va contestar, sí, és així. I això, els censors, al llarg dels segles, o pocs, ja dècades després, ja se'n van assabentar. I com feien? Miraven al llibre, si el llibre tenia paraules gregues, el llibre era en llatí, a la foguera directament. No havien de pensar massa que estava escrit directament a la foguera. I els escriptors han de pensar un altre estratagema. I l'estratagema que troben è l'altre estratagema. Posem les coses d'una manera encara més estúpida, que sembli un conte de nen. Pensem al Quixot. Aquí hem convertit el Quixot en una obra literària per nens. I el Quixot i mil altres. Tonteries. Han de ser tonteries, si no m'agafen. A veure si trobo. Ah, sí. Les últimes dues. La mort de Felip el Vell. Felip el Vell arriba un moment que després va trobar un altre llibre que havia passat. Arriba un moment on ell hi ha aquest matrimoni de façana. Tu tens la teva vida amorosa. Jo estic per... Ja no l'aguanta més. I la vol denunciar enfront de les Corts. Clar, ella surt prenyada. I el fill no és del Felip. I ell això no s'ho empassa. De fet, lo agafa com una manera de treure la corona a la Joana. I això, qui estava al voltant de Joana i qui l'ha posat, no podia acceptar. I aleshores, de cop i volta, s'ha mort el Felip.
ho matan, ho emazzinen. La escena del conte és de les millors del llibre. Si doncs els mortals s'abstinguessin de relacionar-se amb el seny i passessin tota la vida en companyia meva, no tornaríem mai vell. Ans, serien venturosos gaudint d'una joventut perenne. No veieu com aquests homes tan sorruts que es dediquen a l'estudi de la filosofia o a tasques serioses i ardues, moltes vegades fins i tot d'ésser jove i han envellit a causa de les cabòries i de l'assídua profunda pràctica de la meditació que ha esgotat l'esperit i la sava vital. Està parlant del savi, que és una manera de contraposar-lo a la ximpleta, i el savi és el Felip el Vell, que s'ha fet ja un cot de pensament, aquesta vida, s'ha fet vell abans d'hora. I aleshores hi ha l'escena, fora, hi ha moltíssim. Hi ha el conte de l'habitant d'Argos. Tampoc era del tot desassenyat aquell habitant d'Argos, que es passava el dia assegut al teatre, rient, aplaudint, divertint-se, perquè creia veure representat magnífiques tragèdies, tot i que no havia representació. Tanmateix, en els altres deures de la vida es conduïa bé, amables amb els amics, dolç amb la seva esposa, indulgent amb els esclaus, i no perdia el seny si trobava encertat en la gerra. I, òbviament, està fent l'ironia de posar tot al revés. Perquè això d'amables amb amics, dolç, no, era tot al contrari. Quan la família l'hagué pogut alliberar de la malaltia, a còpia de medicaments, i hagué tornat en si, es plania d'aquesta manera. Per polos, amics, m'haveu mort, no m'heu fet cap favor, llevant-me així l'alegria i repassant-me per força aquest dolcíssim desvari. Li posa'm un medicament i ells, m'haveu mort, què feu? La meva família. És una manera de dir, l'han matat, no podem posar d'una altra manera. D'acord? Però tota la seqüència d'aquests fets encaixen amb la història. Quan després que hi ha hagut la presa de la corona, hem fet fora Ferran, qui serà el pas següent? La mort del Felip. Arriba la mort d'aquesta manera. Oi, família, què heu fet? M'heu donat un medicament. I el medicament surt després com una imatge, s'ha menjat, que sé, un pollastre ja ràncid, ja ha anat de cos. I l'escena següent, fem una autòpsia, agafen una fera i la trinxen. El que li va passar, això és famós. Fet real, li van fer una autòpsia, li van extreure el cor i el cor el van enviar a Flandes al seu pare. Això està històricament establert. I el llibre surt com agafem una escena de caça, els nobles poden només ells matar la fera i la desquartitzen. I el bonic és que la fera, al final, com surt? No el tinc. Bé, l'haurem de llegir. Et explica que els nobles finals sempre seguint aquesta... es converteixen ells mateix en feres. És a dir, que la fera és un noble. Fins i tot diu, fins i tot un rei. Clar. Si tornem enrere, aleshores han matat una fera o un rei. I l'han desquartitzat. I això és un punt importantíssim. Perquè en aquell moment, en aquella època, rei desquartitzat arreu d'Europa, Felip el Vell. Cap altre. Passa la història a l'època famós perquè l'únic que de fet ja han obert i tret tot. D'acord? Aleshores, és un punt important perquè m'ajuda en la identificació de les coses. D'acord? De tot això, després hi ha més coses, i ara, òbviament, la tornada de Ferran. Erasme, els coloms han de fugir. Erasme
gli arriva un'accusa di reggia, al libro ara algú, hi ha una eretica aquí, sí, fem-li una foguera, i ell fot al camp, i deixa el país, òbviament. Joana, com filla bona, es repacifica, es fa passar per boja, allà, just en aquell moment, què bonic, què és millor de tot que fer-se passar per bojos? Clar, és just al moment, tot encaixa en la cronologia dels fets. Per això la interpretació és prou sòlida, en la meva opinió, perquè tots els fets encaixen amb aquestes escenetes que veieu que, si no ho sabem, llegim i sembla bonic, però no hi veiem res. I quan confrontem la història i aquesta interpretació una mica agosarada, moltes vegades, que aleshores tot encaixa. I justament, quan torna al Ferran, Erasme posa la paraula en grec, venjanza, e tu dius, amb el significat pla, que hi pinta aquí la venjanza? No pinta res. Tot funciona en clau. En el conte en clau, clar, hi ha la venjanza, arriba furibond. Però la Joana aconsegueix escapolir-se i dir, no, mira, jo faig passar per boja i tu torno a la corona, tu seràs el nou regent d'Espanya. D'acord? Erasme ha de fotre al camp tot aquest pla de fem fora el Ferran mitjançant Felip el Vell, Joana, posem allí dos titelles que faran més o menys el que. Tot aquell pla se'n va en orri i Erasme ha begut oli. I surt en llatí, ha begut oli. Els comentaristes italians diuen, que estrany, s'ha begut oli. Que no li agrada el vi, prefereix l'oli. Enteneu? Però en llatí posa ha begut oli. I nosaltres l'entenem, clar, ha begut oli. I més o menys acaba així, que ell ha de fotre el camp, ha de deixar el seu pla com ell està en la religió, el seu pla era ser el nou cardenal, el nou referent, el nou de l'església del nou món. Aleshores hi ha tota la imatgeria del més enllà, del paraís, mireu. Clar, ell volia ser, aquell era el seu desig, i aquell desig l'haurà d'aparcar. Però és estrany perquè el nomenament, veieu, del primer bisbe o així de... on era? Del Nou Món, ara realment la illa i on després construeixen la primera catedral, s'endarrereix, endarrere l'han nomenat i no viatja allà. No hi va, està tot bloquejat d'alguna manera. Clar, si els catalans, que l'havien de fer, vés-hi tu, mira, escapa allà. Enteneu? Hi ha molta de la història que, clar, està amagat i estem parlant de fa molts de segles. Bé, tot això, per acabar, tot això té uns seguits, els altres llibres. El llibre, a passar d'això, reagafen aquesta història, si li ha sortit bé, és un joc literari. En el seu cercle, els seus amics diuen, molt bé, mira, tu m'has donat sobre la taula, perquè al principi la idea d'Erasme no era publicar això. Era fer un petit conte, 7 pàgines per ell era res, 4 paginetes, per jugar. Jo tinc una mica de temps, m'estic avorrit, faig un joc literari, tu te l'has de llegir i digue'm què hi ha trobat. Era un joc literari, per seu cercle, i això fins i tot trobo crítiques literàries que ho diuen, que ho admeten, que ho veuen, que l'intent no és fem una obra que llegeixi tota Europa. Això va venir després, són els seus amics, que ho troben tan interessant, tan genial, que diuen, això l'ha de llegir tothom. Però clar, ho llegirà tothom a veure de què s'assabenta. Òbviament no li donaven la clau. I aleshores els seus amics també li diuen, sí, tu m'has fet això, jo també. Després, potser d'uns anys, ara
ara és el meu torn. I li tornen al favor, li tornen al joc amb una altra obra literària, per exemple, Utopia. Seria una altra. Utopia è la risposta di Thomas More all'elogi. Hi ha tot un capítol on ell reescriu dins d'Utopia el que has entès de l'elogi i li demostra, jo he entès tot, te l'he reescrit dins d'Utopia en una manera utòpica i que Utopia encaixa amb Catalunya. És un estudi que estic fent, no el tinc al 100% acabat, però estic en un estadi avançadíssim. I allí també l'he llegit, no tantes vegades, perquè és molt més clar, transportant tot en un altre entorn, en un món de fantasia, tu relaxes tot, no has d'amagar moltes coses, perquè en aquell món de fantasia, allà, en aquell país imaginari, aleshores tens molta més llibertat de dir les coses en clar, i moltes coses s'entenen perfectament. Moltes coses l'he entès aquí, que Joana estava prenyada i que això Felip el Vell vol agafar-lo com excusa per fer-la fora i ser ell l'únic que regna a Espanya, l'he trobat en Utopia, no en la follia. La follia no és tan explícit, ho manté tot emprat. Però bé, espero potser d'aquí un any tornar i explicar-vos com llegir Utopia. En el llibre que he fet l'he deixat com un joc pel lector, que l'agafi i llegeixi Utopia. Això m'està explicant. És meravellós, el món utòpic és el món dels primers reis històrics catalans. Els grans reis catalans han format un país on la llei es basava en tot un pacte, un equilibri entre els poders, un equilibri, diem, quasi perfecte. I és el que relata en Utopia. Aquest és l'exemple que té Thomas More del país d'Utopia, com és el sistema polític que regeix i que després van agafar moltíssim com exemple, com base del seu. En 1600, els holandesos, quan comencen les guerres fortes per ser independents, agafen Utopia i per ells és un manual d'acció política. Esborren totes les facècies, perquè està també barrejat amb material més... Esborren tot i per ell agafen només la part prettament política, però ho tenen clar. Si ells han de fer un país nou, que l'exemple surti d'allà, perquè allà hi ha un perfecte equilibri entre poders i no hi ha massa desequilibri. Molt bé, ja he acabat, estic.